Bones, som en Lluc Reus, membre de Bodegues Pere Seda, una empresa familiar que té més de 100 anys i estem a les caves, també centenaris, on romanen els vins en criança. I vos vull presentar aquest vi, el Secret d'en Perico. És un vi elaborat en les varietats Chardonnay i Giró-ros, una varietat autòctona. Ha estat fermentat i criat en bota i el seu origen ve del nom de Perico, un descendent de Pere Seda, qui sempre a les reunions familiars ens mostrava un vi extraordinari i que mai va voler dir quin era el seu origen. És un vi que en nas té aquelles notes fumades, aquelles notes de fusta, i en boca té aquells matisos de mantequilles i una boca més ampla que un blanc tranquil clàssic. Necessita un maridatge una mica més potent, en plan més potents, com podria ser un peix a la mallorquina, formatges, tipus formatges blaus, que tinguin una potència i que sigui compensada per aquest vi, que realment és extraordinari.